Hola, aquest vídeo descriu aquest projecte de visualització de dades que explora l'escletxa digital a Barcelona durant l'any 2020. L'estudi es basa en un dataset que he baixat d'aquesta pàgina d'Open Data BCN i que són el servei de dades obertes de l'Ajuntament de Barcelona. El projecte ha consistit en fer una pàgina web que pot ser oberta localment en qualsevol navegador de qualsevol ordenador, que conté diverses visualitzacions per ajudar a entendre l'escletxa digital a Barcelona durant l'any 2020. L'objectiu del projecte ha estat de fer una anàlisi visual d'aquesta escletxa digital i hem analitzat aquest dataset que ens hem baixat i la seva relació amb diferents variables com ara el districte, el gènere, la renda o l'educació. La web que he construït, concretament, és aquesta que es pot veure en pantalla, on hi ha diferents tipus de visualització i tenim aquí, doncs, en primer lloc, la imatge corporativa del suposat client que ens demana aquesta feina, el títol, l'autor i d'on s'han tret les dades. La primera visualització és aquesta que tenim en pantalla i està feta a través d'una plataforma de l'Institut Cartogràfic i Geogràfic de Catalunya que es diu Instamaps i et permet fer mapes interactius amb geolocalització. El dataset està composat de més de 2.000 entrevistes a diferents persones de Barcelona i el primer que veiem, doncs, és una informació general del mapa on ens planteja el títol, una descripció, etc. Podem consultar diferents variables. En aquest cas estem consultant connexió a internet. En blau podem veure les connexions i si cliquem en un d'aquests punts podem obtenir més informació, com és la renda, quin barri pertany a aquest individu, si és home o dona, quina edat té, si està aturada o si s'està treballant. Ens diu que sí, que té connexió a internet, per això està en blau, i algunes altres dades. Podem visualitzar en funció de la renda. En aquest cas veiem que hi ha zones o districtes de Barcelona amb més alta renda que d'altres. Aquí podem veure la llegenda del que significa cada un d'aquests colors. Com es pot veure en blau és zones de major renda, les que estan en vermell són zones de menor renda. I així podríem fer amb altres capes, com l'edat, el gènere o la situació laboral. Si volem, podem fer zoom per acostar-nos a una zona concreta i poder explorar d'una manera més exacta una zona determinada. Si baixem més avall, en la nostra pàgina web, podem fer-ho tant fent scroll com aquí he posat una sèrie de botons que ens porten directament a la zona on volem veure la visualització. Tenim, per exemple, internet versus districte i en aquest cas són visualitzacions de gràfics de barres apilades que he considerat que estaven bé per poder veure com estan distribuïdes les connexions d'internet a partir del districte que estem explorant. Com veiem, són interactives, també si estem a sobre d'una zona ens diu quin percentatge o quina quantitat d'individus estan dins d'aquella categoria i ho tenim fet per districtes. Podem veure que, per exemple, a Ciutat Vella hi ha un percentatge elevat de persones que no poden pagar-se una connexió a internet i al contrari, per exemple, a Sarrià-Sant Gervasi és més elevat el percentatge de gent que no té cap problema per tenir una connexió d'internet a casa. En aquesta altra visualització, segons el gènere. En aquest cas se'ns mostra que les dones a la ciutat de Barcelona l'any 2020 tenen un nivell d'accessibilitat inferior als homes. Hi ha més dones que no es poden pagar una connexió a internet o més dones que no saben utilitzar internet o que no ho utilitzen directament que no pas els homes. Això ens donaria una perspectiva de gènere. Més avall tenim també un gràfic de barres apilades que ens mostra l'accés a internet versus la formació que tenen i podem veure bastant clarament com aquells que tenen estudis universitaris pràcticament tots tenen, en el 97,9% com ens marca aquí, un accés a internet i són poquíssims els que no s'ho poden pagar o no saben com funciona, etc. I en canvi, si anem a gent que té menys estudis, cada cop es fa més gran el percentatge de gent o que no s'ho pot pagar o que no sap utilitzar internet o que no utilitza directament internet. Aquí a la dreta tenim un altre gràfic de barres apilades que ens marca l'internet versus el nivell de renda.
I tenim alguna similar. En el cas de rendes altes, pràcticament no hi ha cap persona que no pugui pagar-se internet i va pujant a mida que va baixant la renda. Tot això ens dona pistes de com analitzar aquestes dades demogràfiques que ens mostren que hi ha un biaix o una escletxa digital a la societat. Si baixem una mica més a baix, recordem que aquí hi ha els botons per fer-ho possible també directament. Si apretem a dataset, anem a aquesta secció, que és el dataset utilitzat, i podem consultar directament la taula un cop he netejat les dades perquè no sigui tan extensa com en principi era. I podríem anar a mirar dins de les més de 2.000 entrevistes que hi ha. Com podeu veure, aquí al final hi ha la longitud i la latitud, que és el que ens permet, per exemple, a Instamaps, de geolocalitzar aquests individus. I finalment, l'última part és l'informe o resum d'aquest projecte que estic explicant, que és el mateix que s'ha enviat a través del RAC. Com podem veure, doncs, és la descripció de tot aquest projecte i el podem consultar també a través de la pàgina web. Com a conclusió, podríem dir que aquest projecte ens permet entendre una mica millor com es distribueix l'accés a internet a través de diferents variables demogràfiques. Destacar també que les visualitzacions incorporades tenen el seu nivell d'interactivitat i, per tant, tot això permet millorar la comprensió i l'experiència que té l'usuari a l'hora d'utilitzar aquestes visualitzacions. Moltes gràcies.